Una operació de la Policia Nacional ha permès localitzar en una àrea de servei de l'AP7 a Sant Celoni un camió carregat amb una tonelada d'aquest material. Es tracta de glicidat de PMK, un producte químic que s'utilitza per fer pastilles d'èxtasi. La càrrega provenia de la Xina i es dirigia a Maastricht, a Holanda. L'operació és fruit d'un any d'investigació i ha permès detenir a 5 persones. Un era el responsable d'una empresa del Papiol que es dedicava a la gestió d'importacions i exportacions. També un ciutadà holandès que havia vingut a Barcelona per coordinar l'arribada del producte químic i el seu enviament cap a Holanda.